Molt bé, doncs gràcies, consellera. Vostè parlava que només porten 7 mesos al govern. Home, jo li recordaria que vostès formaven part del tripartit, i segon, que l'exalcaldessa de Gavà va ser durant 3 anys ministra de Transports al Govern d'Espanya i que l'AP7 és una infraestructura espanyola i qui ha de fer la inversió és Espanya i vostès són el PSC, són el PSOE i qui ho ha de vetllar. Però, en fi, com sempre el que vol és centrifugar les culpes. La veritat és que s'ha dedicat a repetir una mica les que jo ja havia dit. A mi el que em preocupa, ja sé que jo ja ho he dit, estaven programades el juliol del 2022. Jo el que vull saber és si vostès les estan vetllant i en quin punt estan. En qualsevol cas, jo com deia abans, hi afegiré les que no estan ni programades ni estan en el seu conveni. Començo. El nou enllaç de l'eix transversal de la C25 a Vilobí d'Onyar, en el cas del quart carril que va de la connexió de la B23 a Castellbisbal a la connexió de l'AP2 al Vendrell, nosaltres demanem integralment que sigui tot un quart carril i a més que en el tram de Martorell, per salvar el casc antic i perquè no s'afecti encara més aquesta zona, es passi amb túnel. Això no sé si vostès ho tenen o no previst, ja ens ho confirmarà. Completar l'enllaç de Vilafranca del Penedès Nord, també, amb què hi hagi sortida de l'autopista nord i entrada cap al sud, això no està previst enlloc. El nou enllaç de la C15 a Vilafranca del Penedès, precisament, també. La millora de capacitat dels enllaços de la C32 a Sant Vicenç de Calders, de l'A27 i la Nacional 240 a Tarragona, i a la Canonja de la T11 i la C14. I que el tercer carril, li deia abans, al sud, sigui entre Vila-seca i Vinaròs. Està programat entre l'Hospitalet de l'Infant i Amposta, que és un tram intermig, nosaltres el que demanem és la totalitat. I pel que fa a vies paral·leles, l'AP7 és prou important com perquè hi hagués, de fet, i ara els de la CUP se m'espantaran, però perquè hi hagués 4 carrils en aquesta infraestructura. 4 carrils per banda, 2 especialitzats per camions i 2 especialitzats per cotxes. Això seria molt complicat, perquè hi ha edificacions a tocar, etc. Nosaltres el que demanem és que es faci aquesta A7, aquesta via complementària paral·lela, que al final, des del nord fins al sud, no deixa de ser la Nacional 2, a continuació la C35, que ja sé que està inclosa en el seu programa de 2+1, la B30, en aquest cas, i finalment la Nacional 340, que això esdevingui realment una via paral·lela que a més el que fa és donar robustesa, perquè encara que tinguem una autopista de 8 carrils, si hi ha un accident molt greu de camions, queda tallada completament i en canvi això et dona flexibilitat. En aquest sentit, demanem el desdoblament integral del tram gironí del Nacional 2, ho vam aprovar l'altre dia en la Comissió de Territori a proposta nostra, això no està previst per vostès de fet es van abstenir en això, allargar la B30 de Barberà del Vallès fins a Montmeló, seguir fent que la Nacional 340 sigui l'A7, que sigui un 2+2 de la Móra a Torredembarra, no només de la Móra a Ferran, com deia vostè ara, sinó de la Móra a Torredembarra, i finalment en tota l'AP7 fer que els vorals exteriors siguin de 2 metres com a mínim i els interiors de 1,5, perquè això si hi ha un accident evidentment dona molta més capacitat per poder reaccionar. Hi ha altres mesures que no són mesures dures, que no són obres, a afegir, i aquí hi ha, evidentment ho hem dit abans, el corredor mediterrani, que Rodalies Renfe funcioni, que els plans alternatius de transport de Renfe també funcionin, que hi hagi aparcaments dissuasius intermodals, que es faci manteniment, però hi ha un concepte que és un concepte clau que nosaltres Junts per Catalunya fa anys que l'estem defensant, que és que s'implanti l'eurovinyeta tal com ens està demanant Europa. Nosaltres sempre l'hem demanat i Espanya sempre s'hi ha negat. I, de fet, darrerament Espanya el que ha fet és no fer cas d'aquesta exigència europea i dir que ja farà més transport de mercaderies per ferrocarril, que tampoc ho està fent. Aquesta vinyeta permetria realment un pagament per ús, un pagament dissuasiu, caldrien unes bonificacions als nostres empresaris, evidentment, però que els camions que venen de pas, doncs, que a més molts són espanyols, és que és increïble que l'estat espanyol no estigui invertint en Rodalies, dius, bueno, perquè això fan servir els catalans, però que no estigui invertint en una via que la fan servir ells per anar cap a Europa, és absolutament increïble, no? En qualsevol cas, aquest pagament per ús és necessari implantar-lo i ha d'anar lligat, òbviament, amb un traspàs de la infraestructura, perquè si fem un pagament per ús, ja ho veig a venir, i resulta que recaptem uns diners, de què es faran servir? Doncs per altres vies i per altres històries de l'estat espanyol. Necessitem que aquesta via sigui nostra, per això reclamarem en la moció subsegüent també el traspàs, perquè aquests diners es reverteixin realment aquí, en aquesta via, en la resta de xarxa viària catalana i també per millorar el transport públic. I com a conclusió, em remeto altre cop a la proposta de resolució del desdoblament de la Nacional 2 que vam fer l'altre dia a la Comissió de Territori i Instàncies Nostres. Vostès van votar abstenció que es desdobli el tram gironí de la Nacional 2 i van votar abstenció a que l'Estat ens traspassi la infraestructura per fer nosaltres el desdoblament integral d'aquest tram gironí de la Nacional 2. O sigui, vostès ni fer
ni deixar fer. I, en canvi, vam aconseguir Junts per Catalunya aprovar tant una cosa amb unes majories com l'altra amb unes altres majories. Jo el que vull pensar, i acabo, president, és que en la moció que els presentarem subsegüent a aquesta interpel·lació no faran el mateix i no tornaran a ser el govern del ni aquí, ni nació ni gestió, ni el govern del ni Espanya, ni fer ni deixar fer. Moltes gràcies.